En aquesta Fira de la Sabata el públic ha pogut gaudir d'una demostració de la fabricació artesana del calçat, una tradició que s'està perdent i que lamenten els sabaters del poble. Fa anys hi va arribar a 33 fàbriques de sabates, ara n'hi ha només 3. Avui han pogut ser testimonis de tots els processos de producció de la sabata, des de tallar la pell, a fer els ripunts, entatxar, fer la sola, posar-la, fer el mateix amb la plantilla, retallar, assentar, entaconar i refinar, processos i conceptes que molts desconeixen i que abans feien els sabaters. Ara les mans han donat pas a les màquines. Ja s'ha passat això a les màquines perquè un temps només feien un parell cada dia. I ara les mateixes fàbriques ja en fan 300, segons la producció que hi hagi. Sí que ho tenen, empleia molt de temps, per això aquestes fotos antigues. I mon pare, bueno, el que ha fet tota la vida de sabater, i bueno, és una cosa guapa que podia aprendre i així ha estat. Per als visitants avui era l'oportunitat de comprar sabates de qualitat a bon preu. Color blau, que cercava. Un tipus de sabata que cercava. I còmoda. I que li ha costat? 50 euros. També hem fet una ullada, menys si trobem qualque cosa.